Ciutadella inicia el procés de compra de la parcel·la d'Endesa al polígon industrial per un valor de 400.000 euros. Es tracta d'una parcel·la de 6.400 metres quadrats, dels quals 1.780 estan edificats, situada entre la seu de la policia local i la piscina municipal. És una operació molt interessant perquè ens permetrà, després de molts d'anys, poder unificar tots els serveis municipals a una mateixa parcel·la, utilitzant d'aquesta manera recursos econòmics, humans i també materials. És un espai prou gran per donar cabuda a tots els serveis municipals actualment distribuïts per diferents naus, amb un cost en lloguers per les arques municipals de 60.000 euros l'any. Han començat els preparatius per convocar les fires de Nadal i de Sant Antoni. La primera tindrà lloc del 8 al 10 de desembre. Els interessats a prendre part de la fira de Nadal poden presentar les seves propostes fins a dia 3 de novembre. Els que vulguin fer-ho, en la de Sant Antoni, podran formalitzar els permisos fins al dia 17 de novembre. La tramitació s'haurà de fer a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà en horari d'atenció al públic o de forma telemàtica a través de la carpeta ciutadana a la web de l'Ajuntament de Ciutadella.